Un pregó amb poesia, lectura de textos i dansa donarà inici a la Festa Major de Sant Eudald. A càrrec de la Fundació MAP, se celebrarà a l'Església de Sant Pere per donar la benvinguda a 5 dies d'esdeveniments i actes de tot tipus. Celebració molt especial, jo crec que també per la nostra vila, aquests 50 anys de la Fundació MAP, i cada any busquem una persona que estigui implicada directament doncs, amb el nostre poble. Enguany destaca la creació de la Comissió Infantil. Ha estat l'encarregada de decidir els espectacles per a públic infantil i juvenil, entre altres, propostes de circ, teatre i música. Ara és que ja havien set diversos membres de la Comissió de Festes d'anys passats, quan doncs, eren més joves i no tenien mainada, i que ara doncs, el tenir doncs, canalla petita i joves que ja disfruten de la Festa Major, doncs, ells han volgut doncs, participar en aquesta nova fase de comissió infantil. Una altra novetat és el vermut i la tarda electrònica, el dissabte, serà a la Llera del Riu Ter, el seu pas pel Mestre Geek. 9 hores de música electrònica de diferents estils. Per poder passar doncs, una estona agradable a la vora del riu i a la fresca. En el marc de la programació musical cal destacar l'actuació de Doctor Prats i Vaperitur, que tocaran la nit de dissabte, o de Búhos i la banda del Cotxe Rojo, que seran els plats forts del dissabte a la nit. També cal destacar la trobada gegantera del diumenge amb la presència de més de 30 colles que faran la plantada de gegants al Passeig del Pla. Amb una trobada de Festa Major, quan no és habitual, però sí que serà doncs, una gran festa de gegantera per acabar doncs, aquesta Festa Major. Des de dimecres i fins diumenge també es viuran els actes més tradicionals com la ballada de la dansa dels clavells, els concerts de tarda o el piromusical per cloure el Sant Eudald 2018.